Aquestes són les notícies més destacades d'aquests últims dies. L'Escola Sant Jordi començarà el curs reutilitzant llibres. El SUM participarà al torneig del centenari de la Costa Brava. L'Escola Sant Jordi començarà el curs reutilitzant llibres. El curs 2009-2010 a l'Escola Sant Jordi de Maçanet començarà la setmana vinent reutilitzant llibres. Aquest fet, que fins ara no s'havia produït, suposarà a les famílies un estalvi de gairebé un terç de la despesa total per alumne. El consistori maçanetenc participa en aquesta campanya amb 19.000 euros. Una unitat mòbil d'inspecció tècnica de vehicles serà a Maçanet. El proper dimarts, dia 15, una unitat mòbil de la ITB serà a Maçanet per a una revisió per a tots els ciclomotors de més de 3 anys, tal com marca la llei. Aquesta unitat se situarà a l'avinguda del polígon de la Riera Torderola a partir de les 9 del matí. Per a passar aquest control cal reservar hora prèviament al telèfon 902 31 32 31 o bé des del web www.citaprèvia.cat. Esports, hoquei. El SUM participarà al torneig del centenari de la Costa Brava. El SUM participarà el proper cap de setmana en un torneig d'hoquei coincidint amb els actes de celebració del centenari de la Costa Brava. Hi participaran els quatre equips gironins de la màxima categoria: Blanes, Lloret, SUM i GIG. Els partits es disputaran a Lloret i a Blanes. Per altra banda, els maçanetencs han jugat dos partits més de la pretemporada. Els resultats han estat els següents: SUM 6, Tordera 3. Blanes 4, SUM 3. El temps. S'acaba l'estiu. El cel ha estat dominat en part per les nuvolades. El dimecres i el divendres van fer petits ruixats sense importància. Un nou canvi de temps durant el cap de setmana va fer baixar la temperatura mínima, que el diumenge va ser de 14 graus centígrads. L'evolució de les temperatures màximes i mínimes d'aquesta setmana ha estat la següent. Dilluns, 18 i 29. Dimarts, 21 i 30. Dimecres, 24 i 30. Dijous, 23 i 29. Divendres, 21 i 29. Dissabte, 19 i 27. I diumenge, 14 i 28. Aquestes han estat les precipitacions registrades els últims 7 dies. Dimecres, 1,5 litre per metre quadrat. I divendres, 1,5 litre per metre quadrat. Fins aviat.